Aquesta serà la cinquena edició del festival de Lluèrnia i la celebrarem el 12 de novembre. Hi ha algú que ens ha preguntat per què oscil·len les dates de Lluèrnia. L'any passat ja sabeu que va ser, em sembla que era el dia 7. Hem donat, o sigui, per dir la data exacta de Lluèrnia fem servir una expressió que és així una mica del caucus d'Indiana, que diuen els americans, que és el primer dissabte de novembre després del primer dilluns. Això és divertit, però en el fons no anem a buscar la diversió, sinó el que anem a buscar és que no pugui ser mai abans del 6 de novembre. Aquest any, com a principal novetat, ens n'anem cap al riu, baixem al riu. Una de les voluntats que té Lluèrnia també és redescobrir espais quotidians de la ciutat que d'alguna manera tenim oblidats i que podem mirar amb uns altres ulls, amb una altra mirada. Convidem a gent de fora que ens vinguin aquí i ens il·luminin aquell espai d'una manera, o l'ambientin d'una manera que nosaltres normalment no el veiem perquè hi passem cada dia. En el cas del riu, em sembla que és, no solament el tenim oblidat, sinó que el riu moltes vegades l'amaguem. O sigui, és la base de tota la ciutat, les ciutats es van crear a l'entorn del riu, aquí on estem precisament, aquest pont de Santa Magdalena era el pont primigeni de la ciutat, és el que permetia passar el riu, i per tant aquí es va anar fent el nucli de la ciutat, i malgrat tot, moltes vegades, ara almenys el tenim força més net que anys enrere, però tot i així encara el tenim com un espai que més aviat ens fa nosa. Penso que és el moment també de reivindicar-lo com l'espai lúdic, l'espai per passejar, l'espai per mirar, és realment extraordinari. L'any passat vam veure que teníem una quantitat de gent, de visitants, que estimem que va ser cap als 20.000 persones, aproximadament. Això fa que, a més, sent Lluèrnia, un festival que ja sabeu que és molt curt, és intens però molt curt, vol dir que aquestes 20.000 persones queden concentrades en els espais on hi ha les instal·lacions durant només les hores que van des de quarts de 7 del vespre, que és quan es fa fosc, fins a les 11, quarts de 12 de la nit, com a molt, que és quan la gent ja té fred i se'n vol anar cap a casa, no? Per tant, això fa que realment de vegades sigui difícil aquell dia passar pel carrer. L'any passat vam tenir la sort de tenir una gran instal·lació a dalt del volcà Montsacopa, en Xevi Bayona, que es deia Cràter, i esclar, això va fer que part del públic es distribuís i s'anés cap enllà, però ens fa por que si no tenim un itinerari una mica més gran que els carrers pròpiament del centre de la ciutat, se'ns pugui col·lapsar. Per tant, el del riu està bé com a reivindicació d'espai, però també d'altra manera perquè fa que el públic es pugui allargar i distribuir amb un itinerari més llarg. Una mica el que tenim previst és que comencin les instal·lacions més o menys pel pont de Cal Roset, per allà, aquells espais del costat del pont de Cal Roset, i que arribin fins a aquests espais d'aquí darrere per tal d'enllaçar a partir de la plaça Palau amb el que seria el carrer Major, la plaça Palau, la plaça del Carme, el carrer Major i tots els adjacents que normalment ja fem servir, la plaça Pia Almoina, la plaça Camp d'en Mas, la plaça Major, i seguir fins a Sant Esteve, després al Firal i acabar a dalt a l'Hort de la Llum, que és el que farà la Clara, justament com cada any allà davant de l'Arxiu Comarcal. Hi haurà un enllaç, un punt d'enllaç entre aquesta U, la que vam tancant, com si diguéssim, amb el carrer Fontanella, el que seria tot el carrer Fontanella, el carrer de l'Hospici, perquè hi haurà coses, intervencions dintre de l'Hospici, la plaça de l'Àngel o la plaça Mora, i també hi tornes a enllaçar amb el carrer Sant Esteve. I per tant, ja hem tancat tot el cercle. Aquesta és la idea inicial de col·locació. Probablement, encara no ho tenim tancat, el programa ja us l'explicarem quan l'haguem acabat del tot, però probablement s'acabarà aquest any també amb un gran espectacle final. Això ens va bé també perquè la gent sàpiga que a partir d'aquell moment el festival oficialment s'ha acabat i per tant ja ens en podem anar a casa tranquil·lament a dormir, que seria, si tot va bé, i tot encara ho dic entre cometes perquè no tenim tancat el programa, però seria en els espais dels Prats de la Mandra. Seria una derivació, una allargada cap a més amunt del riu, com si diguéssim, que també col·locaria la gent més en disposició d'anar cap a un aparcament que creiem que hauríem d'habilitar
específic per Lluèrnia en els terrenys de l'estació. Per tant, ja tenim la gent encarada cap a puguin tornar a agafar el cotxe per marxar d'Olot o així de fora. Què més? Ja està, ja passem a la Clara. Sabeu que l'hortalà de cada any el trien els hortalans dels anys anteriors. Per tant, els hortalans que hem tingut fins ara, hem tingut 4, aquesta és la 5a edició, per tant, hem tingut 4, que són en Xevi Bayona, la Lola Solanilla, que la tenim aquí, que forma part, tant en Xevi com la Lola formen part de l'organització, dels membres de l'organització. Xevi, la Lola, la Maria Güell, que la Maria Güell Reixac, que va venir... No, Güell Reixac, no, Güell Ordis, no? Maria Güell. Maria Güell, la Maria Güell i en Jordi Hidalgo. Aquests han triat aquest any la Clara Riera. Afrontem aquest repte també amb molta responsabilitat, perquè Lluèrnia ja és un festival d'arquitectura efímera, no?, amb llum i foc important a Catalunya, no?, que té certa repercussió ja també que comença a ser important, i a nosaltres doncs, ens agafem això amb molta il·lusió, molt engrescats i molt motivats de cares al 12 de novembre d'aquest any. Nosaltres el que fem, o jo el que faig, és pràcticament som arquitectes, no? Som arquitectes i fem arquitectura convencional, però sí que és veritat que aquest tipus d'intervencions serveixen al despatx doncs, com a bombolles d'oxigen i sobretot de revolucionen el que és el dia a dia, no? I aquest tipus de projectes el que fan doncs, és omplir-nos, no? Fer un exercici de creativitat important per mi, per l'equip i per intervenir doncs d'una manera més fresca, menys responsable, no? Si em permeteu, amb una arquitectura doncs més temporal i més efímera, no? Ja sabeu que des de l'any passat, o sigui, és un projecte europeu en el que participa Lluèrnia, conjuntament o apoyats amb l'estructura del Museu Comarcal de la Garrotxa d'aquí d'Olot, l'any passat va començar, és un projecte que s'allarga l'edició de l'any passat i aquesta. En aquesta es veurà més el resultat. L'any passat públicament es va poder veure poc el resultat perquè va ser un resultat de treball bàsicament amb els alumnes de fotografia de l'Escola d'Art de Olot, que va venir un fotògraf alemany, Boris Elgatzen, que va fer un treball de fotografia creativa nocturna, del qual se'n va poder veure una petita mostra a la sala Vayreda. Aquest any es podrà veure tota aquella exposició molt més desenvolupada a la sala 15 del museu durant la setmana prèvia a Lluèrnia. També intentarem que tota aquesta setmana prèvia al festival ja hi hagin totes les activitats que es puguin desenvolupar, aquelles instal·lacions que es poden tenir al carrer durant una setmana, que no es malmeten o que no cal vigilar-les especialment, també intentarem que es puguin mantenir durant tota la setmana o almenys a partir del dimecres d'aquella setmana. La idea és poder fer el festival una mica més rendible, inclús per l'esforç que costa d'organitzar-lo. No? Finalment és una cosa que la cremem en 5 hores, encara no, és quan... i fins i tot els que l'organitzem tenim ganes de que es pugui veure una miqueta més allargat. Aquest any la gran intervenció que hi haurà a la plaça Major serà aquests cubs que teniu fotografiats aquí amb el treball, són uns cubs il·luminats per dintre i també amb un sostre i un terra tècnic. És una cosa molt ben pensada, molt feta a prova de bomba, o sigui, ja, o hi estavelles un cotxe o difícilment t'ho carregues, o sigui, això ha estat els cascs antics de les ciutats més bèsties d'Europa, començant per Porto i acabant per París, Londres i demés, i de moment ha aguantat sempre. Espero que a Olot no tinguem el dubtós privilegi de carregar-se una cosa així, no crec pas que ho puguem. Durarà durant quasi tot des de Lluèrnia fins a final de mes, estarà instal·lada aquesta exposició d'aquests cubs a la plaça Major. El que s'hi podrà veure serà el treball que faran dos fotògrafos estrangers, concretament un irlandès i un... no en sé els noms encara, ja ho presentarem específicament quan estiguin aquí, un irlandès i un portuguès, em sembla, que vindran durant un estatge d'una setmana, 15 dies aquí a Olot, ara durant l'estiu, i que després el seu treball farà un reportatge
el seu treball és lliure, inspirat en la ciutat i en el concepte aquest de la flaneria, aquest flaner, que és un concepte filosòfic bàsicament desenvolupat per Walter Benjamin i d'altres filòsofs, bàsicament de mirar la ciutat amb una mirada no implicada, la mirada del passejant que veu, que també per això lliga amb el nostre festival, que és això, no? Mirar els espais d'una manera diferent a la que els veiem habitualment.